Hola, què tal? Molt bones, com esteu? Avui farem l'últim vídeo de tot el que portem, o sigui, l'únic que faltava i que ja ho demanàveu són Cabrera, les sabatilles de Cabrera. Ara passarem a presentar-les, us ensenyaré unes quantes, com sempre, volia canviar el format, però no he pogut fer-ho, ¿vale? O sigui que per ensenyar quatre que a mi m'agraden, diríem sola de plantilla Straight, ¿vale? Per exemple, tenim aquí la rateta aquesta molt xula. Aviam si la puc fer que es vegi bé. Molt maca, a mi m'agrada molt aquesta, ¿vale? Aquesta seria una. Vinga, una altra. Molt cookie, crec jo. Aquesta de la bicicleta. Amb aquest... flors, són flors, pensava que era fruita, però no. Vale, molt xula també, l'altre color. Són unes que a mi m'agraden, no? Vull dir, vosaltres ja mirareu les que us agraden a vosaltres, jo a mi m'estan bé aquestes. I aquesta també és molt simpàtica, és molt simpàtica aquesta, veiteu? La de l'ovelleta. Molt xula. La plantilla de llana, això és fieltro. I són Grimm, ecològiques. Aquí ho diu, pam, pam, pam. Grimm, ok. Aquesta seria una mostra de les de plantilla extraïble. Aquí ho tenim, vale? En sola de goma us podria ensenyar aquesta, per exemple. Això és una Marieta, també molt maca. La combinació de colors a mi m'encanta. Un color nou que hem fet aquest any és aquest, com se li diu? Canela, uau, canela. Vale, és aquest color, molt maco també, espera que s'ho veurem així. Vale. És un color, bueno, bastant maco, molt suau. I les que tenen una mica de cunya, doncs amb aquesta cunya, a part del velcro, que ja fa 3 temporades que funciona bé, perquè s'ho poden posar a la mida que vulguin. Novetat novedosa. En bota. Podria tenir una mica més de fantasia, sí, M'assemblo a la Joel Bertran, La sabatilla amb bota. Doncs trobo que són maques encara així, Una boteta amb una mica de cunya. També feia falta. Molt bé aquestes. Doma en plantilla microporosa, plantilla de parquet. Aquesta sempre agrada o semblanta, no sé, a mi m'agrada. Jo tinc alguna frase o alguna cosa, però el ninot era si fa o no fa, o els ulls, potser eren els ulls, sí. És molt maca aquesta. A veure si es pot veure bé. Aquesta és súper. I l'altra que també anaven abans amb la sèrie de moda, doncs ara també a la sèrie de moda, el Juego del Calamar. Molt xula aquesta també. Sola microporosa. Vale, amb la plantilla d'extraïbles, d'home, doncs en tenim d'algunes clàssiques, però que estan bé. Per exemple, a mi aquesta m'agrada en Bordeus, la tenim en 3 o 4 colors més. I tipus fantasia en tenim moltes, en tenim Si tu me dices beer, lo dejo todo. Aquí tenim Perfecting, equipo perfecto. I n'hi ha diverses, la veritat que molt maques, molt xules, Anem a veure una altra secció. Amb la sola de goma, d'home, també tenim la novetat de les botes. Totes aquestes són més sèries, igual passem que aquesta és Grimm. I la bota aquesta i la de quadros clàssics. Tota també forrada de llana. Una secció de francesetes. Aquesta tipus saló amb elàstic, que ha de quedar posada al peu maquíssima. Una per estar a casa, suposo.
Aquestes més clàssiques, això costa una mica, però sempre hi ha el que la demana. Forrada d'Animal Print i altres fantasies més atrevidetes. Aquesta és molt xuleta. I ara només falta Biomèdic. Biomèdic, us ensenyo la millor, que siguin totes llises de la part de davant. Aquesta és molt xula, l'estampat és molt maco. I aquest altre, en negre. I bota. La novetat d'aquest any podríem dir que és bota. Aquest any es porta més la bota. Tant de dona com d'home. Això és licra, tofelicra. Molt maca, aquesta anirà molt bé, segur. Les 4 principals que jo he vist i ara farem una passada totes. Se m'ha oblidat. Ho veurem ara tot junt. Vinga, som-hi!